Teòricament sempre sortim bars, igual, és igual. Marc, aquests quants són poc? Com sortim? Has de comprar un tabú. Tio, anem a Nacional, tio. En xino, en xino. Tu, pots anar a buscar el explotat, tio. Aquests colors no... Ja està, l'envidioso. L'envidioso. Mira, aquí estan, ara. Perquè treballa amb dur, tio. Vale? Hòstia, s'encena els llums taronja de la càmera? Sí. Vale. Un, dos, tres. Portugal! Per darrere, seguiu l'ordre. En xac, si hi ha de trànsit, tothom amb equipació de seguretat. Dos vehicles, vehicle inestable. Vale, víctima cotxe. Veig una víctima aquí davant. Vale, hola. Si em sents, no em belluguis. Vale, fent-ho de mà, no està posat. Hola, si em sents, no em belluguis, vale? Mira'm la mà, si em sents. D'acord? Cuidado, que té aigua. Comandament, sembla inconscient. Inconscient, vale, continua. Edgar, sí. Hi ha un disc elèctric aquí. Rebut. I un vessament d'oli. Vale, mira d'accés. Vés buscant accessos, vehicle embolcat total, cuidado, els punts calents, bateria inaccessible, del cotxe bé, hi ha una bombona butano dins. Edgar. No ningú més. Maletero. Cotxe de benzina. No et belluguis. Edgar, com ho portes això? Hi ha una ampolla de... Si m'estàs escoltant, no et belluguis, sobretot, val? Vale. Vale, ara torni aquí, Marc. Són assegures, ens podem apropar. Marc, quédate aquí, vale? Molt bé. El meu company està aquí, vale? Jo m'assegiré per la teva dreta, vale? Vale, li trinques tu el coll? Sí, vale. Hola, el meu company està aquí. Et sents una clòdula. Vale, no et belluguis. Comandament, restos neutralitzats. Val. Vale. Et vinc a ficar-vos. Continuar l'estabilització. Edgar, Toni, estic per vosaltres. Cinquena roda. Eh? Cinquena roda. La cinquena, va, és la cinquena que... Vale. Sí. Com ho porteu? Vale. Vale, tinc tracció cervical, val? Vale. Vale. M'hauries d'ajudar a Marta a incorporar-lo per darrere, vale? Vale, sí, sempre seguida, Marc. Vale, no està la primera... Està, Edgar, això? Sí, cinquena feta. Marc, pots entrar dintre el cotxe si vols. Vale, aquest cotxe... Aquest cotxe és estable. Com vale, està? Ha recuperat consciència, vale? Ha recuperat consciència, sí. Sí, tracció cervical assegurada. Sí? Val, possibles patologies greus, impacte d'alta energia, nivell d'atrapament, te'l confirmaré de seguida. Vale, pensa que hi ha nightbacks, sí. Eh? Vale. No veig primària clar. Feta, comandament. Vale. Primària feta dels dos vehicles. Vale, feu... Sí? Empaqueteu, feu una secundària. També, però en aquesta banda no, en aquella. És que passa que si no, no podrem ficar aquí. Toni, hem reunit la secundària. Puntal. Vull un puntal i una secundària. Puntal en aquesta banda. No hi puta que em recordo. David, de llanta. Quan el vas de passar enrere, de llanta. Vale. Allà. Menja més? No, un d'aquí. Menja més? Menja més? Vale, fins aquí. Vale. Sí, si em pots treure la que pugui, si em pots treure aquest de això. Sí. Passarà el cap? És on estem enganxats encara. Eh? Vale. Aquí, a la xapa, davant de la porta. Vale, molt bé, Marc. No et molestarà, però... Vale, sí, igual ja el treurem. Vale, perfecte. Marc, me l'agafes un moment? Maria, plan B, obrirem aquesta porta, per tant has de sortir d'aquí. Vale, perfecte. Ara et farem la valoració inicial, vale? Plana, sortirem per aquí darrere. Vale. Plana, vale. Pla B, ho porto. Posarem aquí aquesta roda. Sí, que quan pugueu, ho diguem. Fem-ho de mà marxa picada. Digue'm? Fem-ho de mà marxa picada. Ok. Vale, vale, sí. Recorda el dels airbags. Vale, vale, ja ficaré jo, vale. Ho volem, ho porto. Vale, en aquesta posat, eh? Este puntal aquí no, eh? Solo un puntal allí. Nos molestarà l'extracció, eh? Vale. Edgar, només va un puntal. Rebuig. David, tenso, eh? Vale, hola, Fred. Fins demà.
Vale, va molt bé. Em dic Maria, vam entrar aquí, vale? Edgar, vale, això està fet, on vols clavar? Quan puguis, a veure si tens una mitja mena. Allà, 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 un pan més. Digue'm. Conscient, vale? Víctima conscient. Respiració autònoma, vale? Està orientat, Glasgow Wall, nivell d'atrapament físico. Físico? Sí. Confirmat. No emborrassi les pernes. No. Doncs que confirmo el plan, Plan B aquí. Vale. I plan A, 30 graus. Vale, me'n vaig a l'altra banda ja. Has de sortir, ja. Sí, sí, vale. Vale. Vale, està protegit d'aquest aire. Tu dius. Vale. Vale. Edgar, agafa la... Hi ha una caixa de punyes aquí, oi? Caixa de falta. Falta aquí un punt. Vale, secundari, feta. Comandant de secundari, feta. Vale, veniu cap aquí. Ahí falta un punt, Vale, Edgar, vine cap aquí. Vale. Aquí, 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 aquí. Vine aquí. Us canto pla. Vale. Víctima conscient. Val? Físic. Tenim dos aires. Volant i acompanyant. Vale. Val? Plan B. Obrir porta. Obrirem porta i fixarem aquí. Vale. Ja tenim el plan B. Vale. Okay? Vale. Plan A. Farem un desmunt lateral. Obrim l'altra porta, sí. Tallem i eliminem tot el muntant i tot. Vale. I sortirem per allà. Vale, sí? Rebut. Sí. Vale. Perfecte. Zona d'eines. La muntarem aquí davant. Val. Val? Uh-huh. El ferit el posarem allà. Vale. On està el cable elèctric. Vale. Val? I el punt de xatarra, allà. On van els amortitzadors aquí, allà a la fàbrica. Okay. Vale. Hi ha alguna cosa a dir? No, no. Perfecte. Vale? Rebut. Vale. Mira d'haver manualment i prepara eines. Sí. Maria, comencem a treballar, eh? T'hauríeu de tapar. Maria, vas bé, Maria? Perfecte. Vale. Quan tinguis primària me la passes, eh? Penso que ja limitado. Sí. Vale, molt de manual. Has cogido manual? Sí. Las dos. Vale, las dos abiertas? Sí. Vale. Vale, aquesta... Edgar, sí. Vaig a estar pisant per dels talls. Vale. Vale, com fos, tío. Esa puerta la quiero fuera, eh? Això? No, no, la barrera. Vale. Engeguem eines? Vale. Tu en dius? No hi ha dins, res. Maria, tenim pla B fet, eh? Ah! Molt bé. No puc ir un poc més tard? Bueno, sí, espera. Prova amb l'Edgar. Edgar, quina moment? Ara farà una feina
que aquí ja fes una restabilització perquè s'ha mogut el grup. Quan venut, digue'm. Secretari demana. Vale, digues, Maria. Primària. Vale. No, consciente, però consciente. Aquí l'hem molt bonic. Sí? No hi ha una morrada. Sí? Vale, valoració secundària pendent. No hi ha, no hi ha trobat. Vale, com el sentit? Mira, el gol, el gol. Doncs ja veig que tenim el pla B i ja ens hem treballat. Mira, ara entra la lluita i mira. Mira, ¿qué tiempo llevamos? A ver, 1.30. 10. Baixem la porta inclús, no? No vols arrencar la porta? Sí, porta fora, porta fora. Porta fora. Els seients baixen, Marc? Sí. Vale. Sí. No puc fer la baixeta, Marc. Marc, mira, tenim un preparador. Sí? Estàs muntant la zona sanitària al Marc. Vale, mascaras, protección, suroy, pantallas. Ya, el problema de quién lleva un campo así. Sí. Ara molt bé aquesta rotació. Vale, soroll, pantalla, protecció. Vale, allà. Esa sí está allá, esa sí está allá. La cizalla, ayúdale a poner la cizalla. Vale, vale, vale. Venga, va, está el fermo también. No, estoy libre. Vale. No, el ancho tiene una restante. Este es el río, la lona, vamos a patinar la gente. Momento está aquí la monetamiento y descansa. Vale. Vale, es que está todo montado. Vale, está todo montado. Mira, esta. Todas esas herramientas, esta la estoy llevando. Que no saps si la banqueta la tira enrere. Bueno, no passa res. Seguim el banc. Passe montante. A David. Protecció, avisat. Tenim un primer punt allà. ¿Tienes el montante? Sí, tiene el montante.
Sacad esto, ¿com tenim el tema del seient? Però el seient tirant darrere la banqueta no sé si és mal, potser serà de gestionar el volant. Vale, pareu màquines, porteu proteccions. ¿Esa zona recogida? La més gorda la tenim. Vamos pel 14. Vale, comandament. Sí. Rafael Puig? Sí, feu la última restabilització i... Vale, sóc jo, Marc. Vale. Vale. Vale, comandament. Digue'm. Secundària. Vale, espera, vaig cap a tu. Posa una fractura de pelvis. Pelvis? Vale? Sí, sí. Sí, pelvis, traumatisme lumbar, banda dreta, vale? Banda dreta, vale. Tinc marcat. Marco de seguida. Vale. Doncs sortim ja, eh? Vale. Ja és pensant ja com posar... Vols fusta curta? Maria? Sí. Vols fusta curta? Sí, no, no, sí. Vale. Vale, està tu protegit? Vale, comandament, restabilització feta. Vale, traiem el plàstic, suave, traiem el plàstic, eh? No sabem com serà el seient, eh? No, el seient baixa. A veure, guants fora, eines fora. Rebut, eines fora. Rebut, comandament. Fusta curta. Neva. Comandament a sanitari. Vale. Sanitari, sí, per tu, sí. Extracció lateralitzada, val? Rebut. Important, sobretot, fractura de pelvis, banda dreta, traumatisme lumbar, val? Important, sobretot, la pelvis. Vale? A la que puguem, Marc, rebut. No em vaig allà. Vale? Què farem? Entrarem taula curta? Entrarem, mourem seient curta, vale? Recolzem a la víctima i la traurem amb la llarga, d'acord? Rebut, vale. Entro jo allà i mou seient? Espera. No, no, fa el Marc. Fa el Marc per l'altra banda. Marc, què aguantes? Vale. Mar va jugar seient. Vale. Tu, Lores, tu, Fusta. Vale. Tu, Lumbar. Jo faré Lumbar, però per aquí no arriba a l'altra banda, eh? Bueno. No, quan no mueva. A la que se'n vagi, podem ficar sobre. Vale, a punt. Marc, estem? A punt. A la de tres. Sí, llestos. Un, dos, tres, seient. Lumbar està controlada. Sí. Lumbar, fiqueu Fusta. L'esquerra, sí. Quan pugui. La dreta, la primera. Vale. Vale. Busca, col·locada, vale. Col·locada, cap a dalt. Ah, sí. Vale, vale, vale. Aguanto fusta, si vols. Edgar, estàs malament aquí. Sí, ara surt. Agafa el fusta. Vale. Jo tinc un imbal. Vale. Vale. Sí. Vale? Recolzem a la llarga. Vale, senyor, recolzarem de la curta a la llarga i tirarem cap allà. Rebut. Marc, tu cames. Vale? Rebut. Tores tu pelvis, David. Sí? Vale, canviarem a David i jo. Sí, vale. Vale, ara esteu. Sí. Una, dos i tres, recolzeu. Marc, necessito controlar l'oxigen. Vale, canviarem a David? Vale. Vale. Tu i jo, ombro. Estàs malament aquí, eh? Ja ho sé. Tu i jo, ombro. Vale, el mourem cap allà, vale? Puc baixar la taula, eh? Sí, sí, aneu baixant. Aneu baixant la fusta. Vale, tu veus, eh? Vale. Jo agafaré... Vale, rotarem cap allà. Vinga. Vale, a la de tres. Si voleu puc agafar espatlles, eh? Estem? Sí, estem. Sí, ara canviem. Vale. Una, dos i tres. Vale. Top. Vale. Top. Vale, entrarem, eh? Jo estic agrupant la pel·li, eh, Maria? Vale, estem? Sí, sí. Vale, queda un metro fins a dalt. Vale. Una, dos i tres. Vale, que no caigui. Es pot matar una mica? Vale. Vale. Vigileu, vale. Vale, he flipat, eh, aquí. Sí, per la pelvis. L'estic agrupant. S'ha agafat peu en volant, eh? Vale, vinga. Vale, a la de 3 a dintre. Sí. Una, dos i tres. Aquesta pelvis, important. Vale, jo l'estic agrupant, Maria. Xinxeu, oxigen. Aquesta pelvis, important. No me fiqueu l'oxigen a sobre la víctima, eh? Vale, controlem l'oxigen, xinxeu. Continua agrupant la pelvis. Vale. Sí, sí, tu no la deixis. No, perdona, vale, tanca. La mà? Amb la mà, sí. Tanca bé, tanca bé. Força. Vale, Marc, podràs pillar tu la banda altra? Vale. Sí. Vale. Xinxeu aquesta pelvis. Sí. Aquestes cames?
Vale, Marc, pots pujar? L'oxigen està a terra, eh? Està tot bé, Marc? L'oxigen està penjat, ja. Val. Perfecte. Vale, la pelvis queda tapada, llibero pelvis. Vale, Marc, mou-te. Aquella fusta curta la podem treure. Vale. A la de tres, recolzem fins als peus, vale? Vinga. Una, dos i tres. Vale. Vale, Marc, surt. Traiem la fusta curta. Vale, Marc, surt. Vale, ei, nanos, espereu. A la de tres. Un, dos, tres, fora. Vale, Marc. Vale, gireu cap allà, peus. Toni, izquierda. Vale, seguiu. Enquintem. Marc, apropa't. Estic un 3 contra 1. Sí, sí. Vale. Gireu l'oxigen a la de 3 avall. 1, 2, 3, avall. Vale, perfecte. Aquí potser la massa. Sí. Molt bé. Sí. Ho hem de fer perquè queda antiestètic. Un tio allà. Sí, sí, sí. Marc, hauries vale. d'haver pujat cap aquí. Víctima sí, sí. inicialment inconscient, ha recuperat consciència. S'ha assegurat la via aèria i el segment cervical. Se li ha portat oxigen per millorar la respiració.